Hola nenes, què tal i com esteu? I les nostres amistats com van? Farem el possible per ser bons amics. Hola nenes, què tal i com esteu? Dissabte 29 de setembre, a causa de les fortes pluges, es van haver de suspendre els actes de celebració de la festa del patró, que es realitzaren dissabte següent, 6 d'octubre, al barri de Sant Pere. A les 5 de la tarda, el grup d'animació Pot Petit i Melmelada Band animava l'ambient amb les seves cançons i balls entre el públic familiar assistent. Joan Petit quan balla, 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 balla. Joan Petit quan balla, balla amb els peus. Una mostra durada de llum, una i va pagar. I la pobra mostra es va llevar un costel, i la pobra mostra no va poder volar. Petons de foc, la, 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 vine amb el Pot Petit. A veure vosaltres? La, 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 vine amb el Pot Petit. Aquesta festa és una passada. Venim cada any i ara, a més amb la neta, encara més venim. Disfrutem molt de la xocolata, de l'animació, de les habaneres, del ron i de tot. Gala, que has ballat amb els Melmelada Band? Sí, Sí? T'ho has passat bé o què? molt. Molt. Quin ball t'ha agradat molt? Pues el dels indis. El dels indis? Amanda, i tu també has estat ballant, Amanda? Sí? I quin és el ball que més t'ha agradat? Els dels indis. El dels indis també. Doncs hem arribat aquí, hem estat veient l'espectacle que hi havia pels nens, ha sigut molt divertit, ens ha tingut molt entretingut, després ens han fet ballar tots. En acabar, els veïns i veïnes del barri de Sant Pere obsequiaren tothom amb un berenar de xocolata desfeta i pastes. La colla gegantera amenitzà l'estona amb la música i el ball dels gegants de Sant Fost, en Faust i la Marina. Després fou el torn de les habaneres, a càrrec del repertori del grup Fiballer. A la mitja part s'oferí rom cremat. Amb aquesta celebració es posa punt i final als actes festius i culturals del mes de setembre. I veure el sol sortir a l'horitzó, curiós el moment, creu que l'amant no estima el món. I sembla bella i anem a por. Quasi uns 30 anys que ho fem i fa uns anys cap aquí que col·labora l'Ajuntament molt de gust.